un nou Sant Joan es prepara i és a punt de començar. Els voluntaris de Sant Joan de Ciutadella són un grup de persones compromeses en la preservació i el bon desenvolupament de les festes de Sant Joan. La seva tasca principal és garantir la seguretat durant els Jocs d'Esplà, per molts, l'espectacle més gran del món, que té lloc al vespre del dia de Sant Joan. Ho fan formant un passadís per on puguin passar els cavalls i cavallers sense incidents, informant el públic dels perills i col·laborant en protecció civil. A més, poden participar amb altres tasques durant les festes, com ara la logística, l'atenció al públic o la informació. Pot ser, voluntaris no n'hi ha prou mai. És per això que han quedat amb Pere Begú, com a portaveu del grup, per saber com està actualment la situació. Bueno, bones tardes, Pere. Com estem? Hola. Bones tardes, Toni. Com va? Va bé, tenim notícies que els voluntaris de Sant Joan mai són prou. Com està enguany el tema? No, ja ens agradaria que fossin mínimament 30.000, que són els habitants que té Ciutadella, no? Vull dir, seria el seu, perquè voluntari per Sant Joan hauria de ser tothom. No és que ens queixem, perquè realment la gent col·labora i molt. El que passa és que necessitant una contribució extra, no? La contribució que hem de fer el dia de Sant Joan a cap vespre, a vespre en esplà, per poder obrir pas i permetre que el passadís quedi obert i es puguin celebrar els Jocs d'Esplà en total garantia de seguretat, no? Per la gent que és en esplà i pels caixers i cavallers que celebren els Jocs. Per això fèiem aquesta campanya de captació, perquè pensant que necessitem més mans, més voluntaris per permetre que aquest passadís es mantengui obert i la gent ajudi a que això sigui possible. No? En general, cada any hem estat entre 50 i 60 voluntaris. Enguany sé que la inscripció va per la quarantena. Vull dir que encara hi ha algun lloc disponible per si algú es vol afegir a darrera hora a la festa, no? A la festa dels voluntaris. Sí, perquè sempre surt la paraula de per Sant Joan tothom hauria de ser voluntari, no? Però qui estigui apuntat, quines són les... A banda de fer passadís, hi ha alguna responsabilitat més, alguna tasca més que feu els voluntaris? Bueno, la Junta de Voluntaris sí que fa feina pràcticament tot l'any, perquè analitzam el que passa a la festa, analitzam, miram d'on són els errors que pot haver passat i intentam cercar alternatives o solucions en allò que detectam, no? No sempre és possible resoldre-ho, ni tampoc està en la nostra mà. Tot simplement el que feim és analitzar, escriure i aportar a la Junta Municipal de Sant Joan, a través de la Junta Municipal de Sant Joan, on hi tenim representació, perquè l'Ajuntament i els estaments implicats en la festa, si els hi sembla bé, ho posin en marxa, i si no, pues que cerquin també alternatives a partits de que a determinats llocs de la festa hi ha algun tipus de problema concret. Ah, per tant, en resum, ser voluntari seria estar disponible a un moment bastant important de la festa, no? Però és dir, però també ha de ser precisament en el punt calent de la festa, no? Ser voluntari per Sant Joan implica simplement això, voler contribuir a que els Jocs d'Esplà celebrin en total normalitat i en plenes garanties. Això seria, diguéssim, el voluntariat que demanem, que reclamem, no? Tot el demés, vull dir, el que fa la Junta i el que fan els voluntaris, diguem-ne, més implicats, és un més a més, que no és necessari, no és imprescindible. Vull dir, qui el vulgui fer, evidentment, està més que convidat i serà ben rebut. Però els voluntaris que demanem que s'impliquin en la festa directament, simplement s'han de prometre a fer les 4 hores d'esplà en el passadís. Bueno, com mos veurem en el directe que farem dia de nou a Batecs de Sant Joan, el directe que farem a la cafeteria Tot Bo de Ciutadella, no ho estendrem
més en això, només dir que, bueno, que hi ha puesto per voluntaris, que falten voluntaris i que s'animi sa gent, no? Sí, ja sabeu com acaben normalment les respostes a convidades des que ja senyor a l'Ajuntament, no? En esplai falta gent, i no, sí, en esplai falta gent i també voluntaris, vull dir que es qui se vulgui apuntar fins divendres encara té temps, ho pot fer a través d'un correu electrònic voluntarisdesantjoan@gmail.com. Allà simplement ha de posar nom i llinatges, un DNI i un nombre de telèfon on se'l pugui localitzar. Simplement, és molt senzill. Per què demanem aquestes dades? Perquè l'aspecte de ser voluntari implica estar emparat per l'assegurança que signa cada any l'Ajuntament de Ciutadella per totes aquelles persones que estan directament implicades en la seguretat de la festa i en la celebració de la festa. Per tant, és una garantia en els voluntaris poder estar coberts per aquesta assegurança. Moltíssimes gràcies, Pere. A veure si en vez de 60 enguany són 120 voluntaris inscrits. Tant de bo fos així. Sí. I mos veiem dia de nou, d'acord? Moltes gràcies, Toni, i fins dia de nou, en el directe que fareu a la plaça d'Espins. A Sacanova elaborem els nostres productes en sa recepta tradicional, amb molta cura i tecnologia innovadora per obtenir-ne el resultat més saborós. Tiem 21 Coll Mercadal. Experts en electrodomèstics. Botiga de centre, tresors menorquins, essència de Menorca. Calç, carbó, vidre, medicines, joies. Tots els minerals són pedra. Valeriano Llés Canet SL, rebassa, tritura i classifica, perquè després de l'aigua, la pedra és el material més necessari.